No ho sé. No crec que ho sàpiga ningú. Si sapiguéssim per què escrivim poesia, sabríem segurament el que és la poesia. Si sabéssim el que és la poesia, no caldria la poesia. El que sí sé, l'únic que podria afegir, és que és ineludible la necessitat d'escriure-la. Res més. O la meva poesia és tot menys original. Tinc al darrere 2, 3.000, 4.000, jo què sé, 5.000 anys de poesia. De tot això, jo i els de la meva època estem a la punta de tot això i afegim una petita pinzellada a tot aquest fris. Res més. Si d'això n'hi voleu dir originalitat, dieu-li, jo no. Diem gairebé sempre el mateix. O millor dit, parlem sempre del mateix. Però sempre diem coses diferents. Hi ha algú que diu, sempre hi ha algú que diu, els poetes sempre parleu de l'amor, de la mort, del dolor. Sí, evidentment. Però cada generació de poetes ha de dir el seu punt de vista respecte a aquests temes. És el matís el que importa. La persona que no estigui disposat a entendre de matisos, que no es dediqui a l'art, perquè li passarà com aquell que veu els xinos tots iguals. Sí, els xinos són tots iguals, vistos des d'aquí, clar. Un poema original és un poliedre de moltíssimes cares. N'hi ha que diu que infinites, no ho sé, moltes segur, i que el lector o la lectora en aquella llengua els pot copsar totes alhora. Quan tu has de passar aquest poema a una altra llengua, no pots passar-les totes alhora, aquestes cares d'aquest poliedre. Has d'escollir des de quin punt de vista te'l mires. I cada punt de vista il·lumina una zona del poliedre però deixa l'ombra una altra. I tu, com a traductor, escolleixes el punt de vista, que és el punt de vista del teu temps. Per això les traduccions de les grans obres s'han de fer cada generació. Perquè jo no puc llegir ara una traducció de Tolstoi on els personatges diuen, per exemple, càspita, o una novel·la negra del Chandler on el personatge diu ei, espavilat. No. Estic en una època que ja no pot. Aquest punt de vista del poliedre, que és l'obra d'art, ha de canviar. I això ha de passar a cada generació. En canvi, l'obra original, el lector o la lectora la copsa, la pot copsar tota l'hora. Aquest és el problema, la misèria i la grandesa de la traducció.